Iniciem la tercera edició de Talent Lab i ho fem amb un cicle de diàlegs interdisciplinaris i oberts al públic on explorarem les interseccions entre natura i tecnologia. Al segon diàleg el centrarem en un cos, un exoesquelet robòtic. Sí, ho és, ho ha sigut durant molt de temps, cada època ha tingut la seva pròpia tecnologia i això ha sigut una extensió del cos humà. Els humans hem fet més coses i millors gràcies a això, i el que estem visquent ara és un increment molt ràpid del que és tecnologia, per tant, de les capacitats que els humans podem fer gràcies a aquesta tecnologia. Són capacitats d'humans que tenen capacitats una mica limitades i el que fem amb la tecnologia és que puguin tenir aquestes capacitats que han perdut, però també són capacitats dels humans que no tenen cap dificultat i que ens permeten augmentar moltíssim aquestes capacitats. No només amb accions, amb coses, amb característiques que nosaltres haguéssim pogut imaginar, sinó que la novetat en aquest moment és que la tecnologia, a més, pensa sola. I pensa sola en el sentit que ens ofereix possibilitats que els humans ni haguéssim pogut imaginar que serien possibles. La tecnologia es pot entendre com una extensió del cos humà. En tot cas, és expressió d'allò humà, és a dir, és una característica profundament humana, no? I, de fet, quan intentem esbrinar els orígens de la humanitat, un dels indicadors d'humanitat és la presència de tecnologia, no? Per tant, és quelcom que és intrínsec a la condició humana. Per què? Perquè el cos que tenim no és tot potent, no és capaç de tot, és un cos finit, amb unes capacitats finites, és un cos fràgil, i és un cos que no és possible sense els altres. És a dir, l'ésser humà existeix, té possibilitat d'existir en tant que pot comptar amb els altres. I aquesta connexió entre aquest cos fràgil i la comunitat moltes vegades és allò que anomenem tecnologia. Per tant, la tecnologia és una característica profundament humana i cada vegada, diguem-ne, és com més evident que és un aspecte amb la capacitat de transformar la manera en què ens relacionem amb els altres i amb nosaltres mateixos. Per tant, és extensió del cos i és extensió del concepte d'ésser humà en si mateix. És part del que entenem per ésser humà, la tecnologia. Sí, sense cap mena de dubte. La tecnologia es pot considerar com extensions del cos humà. I això tant des de la perspectiva del que és l'acció física, de la percepció, de la cognició. Un bastó, per exemple, unes ulleres, un telescopi, un ordinador, tot això fa que ens desplacem millor, que veiem millor i fins i tot que pensem millor. Segur que sí. Clar, una altra cosa, però, vull dir, un cas particular i també força interessant, és quan aquests objectes tecnològics d'una manera o altra els integrem a l'organisme. Els integrem de manera sistèmica, és quan comencem a parlar ja de cíborgs o de coses similars. Clar, des del punt de vista social, per exemple, està clar que mitjançant aquests artefactes ens potenciem, podem millorar determinades facultats del cos humà, però què passa amb aquesta antiga línia divisòria, i ben present encara, que és entre societats high-tech i low-tech, vull dir, societats que tenen molta tècnica o societats que no en tenen, o fins i tot dins de la nostra mateixa societat. Què passa si arriba un moment que ja tenim individus potenciats, mitjançant aquestes extensions, individus que no estan potenciats? I també lligat amb això hi ha l'aspecte polític. Clar, vull dir, actualment, per exemple, tots tenim una targeta d'identitat a la butxaca. Ens fan portar un carnet d'identitat a la butxaca. Què passa si a algú se li acudeix un bon dia que no basta amb un carnet d'identitat, que hem de tenir incorporat un xip en el cap, per exemple, amb la nostra identitat, o fins i tot que aquest xip pugui arribar a interactuar amb el nostre cervell. Nosaltres som el que som en i amb els objectes que ens envolten. Aleshores, aquí també d'aquí sorgeix una pregunta interessant, que és aquesta dicotomia individu-màquina, per exemple. Fins a quin punt tots aquests avenços tecnològics no acaben difuminant aquesta clara línia divisòria que teníem abans, també molt dicotòmica, molt cartesiana, si voleu, entre individu i màquina, per exemple. Doncs em sembla que tot això són qüestions importants que podem xerrar, segurament, en el moment dels diàlegs.